Oliba era fill de la família comtal de Cerdanya i Besalú. Ell va ser comte durant la seva joventut, després va ser monjo, va ser escollit abat dels monestirs de Santa Maria de Ripoll i de Sant Miquel de Cuixà i l'any 1018 va ser consagrat bisbe d'Osona. En realitat, tot i que el coneixem popularment com a abat Oliba, va ser des d'aquest càrrec de bisbe de Vic que va dur a terme les accions que el van fer més cèlebre, que el van fer més famós, i per això aquí a Vic celebrem aquest mil·lenari de la seva ordenació episcopal amb aquesta exposició Oliba Episcopus. No sabem quina cara feia Oliba. Modernament s'han fet estàtues d'Oliba, com que és un personatge, oi, molt conegut a partir del segle XIX i del segle XX, però tot escultor que ha fet una estàtua d'Oliba ha hagut d'inventar-se la seva cara, el seu rostre. Per tant, en aquest cas el que hem triat és representar amb una imatge genèrica de bisbes de finals del segle X, principis del segle XI. No tenim un retrat d'Oliba, però sí que tenim l'aspecte que feia un bisbe d'aquella època. L'exposició congrega peces molt importants de diferents col·leccions de Catalunya i d'Europa. Són peces que s'han agrupat amb dos criteris. O bé són vinculades directament a Oliba, que Oliba va tocar o que es relacionen directament amb els llocs d'Oliba, o bé són estrictament contemporanis d'Oliba, encara que vinguin d'altres llocs. Mirar l'arquitectura d'Oliba també és ajudar a comprendre millor quin és el panorama arquitectònic de la Catalunya d'aquest moment. Tenim a vegades la imatge popular de que el romànic consisteix en petites esglésies, sobretot en àmbit rural o en àmbit pirinenc, i que això defineix el romànic més essencial. En realitat, tal com volem explicar en aquesta secció de l'exposició i com es veu en el 3D que reconstrueix la catedral romànica de Vic, l'art, l'arquitectura del segle XI també és una arquitectura de grans esglésies. És que aquestes esglésies del primer art romànic solen ser emblanquinades, solen tenir un acabat blanc, que també representa un factor de novetat i de visibilitat molt important. Les esglésies d'aquest temps són una manifestació de la presència institucional de l'Església enmig del món, de l'Església com a institució. La importància d'Oliba com a constructor va ser determinant, efectivament, sobretot en els seus tres projectes nuclears, que són l'Església Abacial de Ripoll, les reformes en l'Església també Abacial de Cuixà i la reconstrucció del conjunt catedralici de Vic. I per fer això hem realitzat un 3D amb la col·laboració de la Farinera Centre d'Arts Visuals de Vic, en què intentem restituir, mitjançant les restes arqueològiques i allò que coneixem de la catedral del segle XI, com hauria pogut ser aquest conjunt, les esglésies de Sant Pere i Santa Maria la Rodona, segons el projecte d'Oliba. Una dimensió important dels abats i també dels bisbes de l'any 1000 és la promoció cultural. Els escriptoris de les abadies i les escoles catedralícies són els llocs més importants de preservació de la cultura en aquest context. Les Bíblies d'Oliba són objectes de primer interès. Són sobretot la Bíblia de Ripoll, la Bíblia de Sant Pere de Roda, conservada en 4 volums, la Bíblia de Ripoll només en un, però a banda d'aquestes bíblies sabem que en l'escriptori de Ripoll se'n van produir més, almenys una més, la Bíblia de Sant Miquel de Fluvià, que només conservem en fragments i que aquí hem representat amb el fragment més gran conservat, que és gairebé un foli sencer. Aquestes pàgines amb il·lustracions en realitat poden ser enteses com a biblioteques d'imatges, com a llocs on s'ha compilat amb un gran esforç enciclopèdic tota una sèrie d'iconografies que expliquen el text bíblic, però que a més en les mateixes bíblies ja estan disposades en forma de registres, com si les volguessin preparar per traslladar-les a un supermonumental. És una gran finestra privilegiada per veure el món del segle XI. La seva condició de comte, després d'abat i després de bisbe, i la seva inserció en una xarxa europea és el que ens permet que a través de la figura d'Oliba puguem entendre molt bé, amb detall i amb una certa complexitat, quin era aquest món convuls, aquest món canviant, aquest món apassionant de l'Europa occidental a principis del segle XI.